I res, a la fi, després d'anys d'intentar, aquí a Son Cervera, primer va ser 2019, just m'ha pegar la secció d'Horta, just quan havia de posar amb els fotofriquers, aquí a la Iglesia Nova. 2020 estem en confinament. 2021 a la fi vam exposar en les fotofriquers i res, fins dia d'avui no s'ha donat l'oportunitat d'exposar una part de l'obra de Mil·lenària res, en l'àmbit de la nit de l'art i bé, el cap de setmana de l'art de Son Cervera aquí en el centre cultural de la Iglesia Nova i res, és un petit tast per qui no conegueu Mil·lenària, és un petit tast de fotografies nocturnes de Mallorca que bé, és l'enfilall de tot, és un poc l'evolució de les civilitzacions que ha hagut a Mallorca i amb un missatge final que és la mort de l'illa per mort del turisme. I res, amb aquest missatge tan pessimista vos espero a tots i res, que moltes ganes de tornar aquí, en aquest poble meravellós, en el llevant de Mallorca, que tantes coses m'uneixen i res, molt bé.